Com esteu? Encara en la part més dura d'aquesta onada de calor, les temperatures aniran pujant al llarg del cap de setmana i entre diumenge i dimarts s'han de produir les màximes, les temperatures més altes d'aquest episodi de calor a la majoria d'indrets. Fixeu-vos en aquest mapa de les màximes previstes per aquest dissabte, ja en molts casos per sobre dels 35 graus, no només a l'interior, sinó també en algunes comarques prelitorals, màximes gairebé per sobre dels 30 arreu. De cara a diumenge l'augment serà més clar. Atenció, perquè hi ha bastantes possibilitats que s'arribi als 40 graus puntualment a l'interior i fins i tot aquesta possibilitat s'insinua també en aquest model en algunes comarques també prelitorals. Per tant, situació de calor molt intensa la de diumenge i de cara a dilluns la situació pràcticament no canvia. Continuem esperant moltíssima calor al centre de la jornada, un mapa que seria pràcticament idèntic si el féssim de dimarts. També les nits, lògicament, costaran més de dormir. Novament, moltes nits tropicals, fins i tot en temperatures que es poden quedar per sobre dels 25 graus puntualment en alguns indrets de la costa. Quan s'acabarà aquesta situació? Doncs sembla força probable que això comenci a amainar a partir de dijous de la setmana que ve i que durant la segona part de la setmana que ve, com a mínim, tinguem un parèntesi amb valors que poden ser de 3 a 5 graus menys. Lògicament, vindrem de temperatures molt altes, per tant, continuarà fent calor, però una calor més suportable, una mica més normal per l'època de l'estiu. Pel que fa a què pot passar la segona quinzena de juliol, encara hi ha moltes incerteses. Els models apunten possibilitats pels dos costats, que s'instal·li aquest ambient una mica més suportable o que torni a arribar a la calor. Això caldrà concretar-ho la setmana que ve. A part d'això, destaquem que el cel es mantindrà pràcticament sense núvols. Només entre dimarts i dimecres de la setmana que ve podrien aparèixer algunes tempestes al Pirineu. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat. Teniu més informació a ara.cat/meteo.